Bueno, soc Olegario, soc carnisser de tota la vida, des de que m'he criat així en la carnisseria, des de que vaig néixer pràcticament, estic així, primer ajudava els meus pares i quan vaig fer 16 anys, mon pare va dir, si vols ser carnisser, el tinc que ajudar jo a tu, és al revés. I això vaig fer, des de 16 anys, va a càrrec meu la carnisseria i els meus pares m'ajudaven a mi, conforme vam quedar. Soc la quarta generació de carnissers. El meu bisabuelo Jeremías ja era carnisser, meu abuelo Olegario, mon pare José, i jo soc de moment l'últim i supon que ja acabarem en esta. La carnisseria està encimat en la plaça de la Constitució i sempre he estat així, en el mateix lloc. Us parlo dels figuerells. És típic de la Ribera, en uns quants pobles, la Valldigna i a la Safor. Us explico com fem els figuerells així en la meva carnisseria. Així els productes típics que gasteu és cancel·lar, la panxeta, el magre, el fetge, el que canvia un poc de tot l'altre embotit. Què és la randa? Entonces, en la peleta aquesta és on envoltarem la pasta que ja la tinc que preparar i farem els figuetells. El que fem també, tinc així ja picat, si voleu, així les espècies que tenim, ja ho tinc jo picat, i ho menegem a mà, però ara no. La sanitat ja ens obliga a tindre una màquina més suaura, però també lleva molta feina, perquè tu ho poses així en la màquina i mentre es meneja pots anar fent altres coses. Ara vaig ensenyar-vos com es fa, que és molt fàcil, és molt costoset, perquè és engorroset, perquè tens que fer d'un en un, però és molt fàcil de fer. Agarres la randeta, talles el trosset, més o menys que ho acabi la pasta, fas una xicoteta boleta, pots fer el tamany que vulguis. A voltes te'l demana el client, el tamany que vol, o tu mateixa fas el tamany que creus que voldran. El bo és que no necessites ninguna màquina, és tot manual, tot artesanal. Tot manual. Paciència i anar enrotllant-los d'un en un. Bueno, l'any passat va ser, la veritat, no sabia el que fer, perquè a mi aquestes coses no m'agraden massa. La sorpresa de guanyar vaig tindre gust, per supost. Va ser una experiència molt bonica. Desbrint, que, clar, és el toque màgic que n'hi ha en els figuerets. Potència el sabor de la carn.